El Consell Comarcal del Vallès Occidental ha aprovat un nou codi ètic i de bon govern per garantir una gestió política propera i compromesa amb la ciutadania. El document és fruit del treball de la Comissió de Transparència creada fa uns mesos i s'ha aprovat per unanimitat al ple amb el consens de tots els grups polítics. El text recull els principis, les regles i els models de conducta a seguir per les persones que ocupen càrrecs electes i de lliure designació i per tot el personal. A més, vol fer un pas més respecte a la legislació actual i regular aspectes com l'acumulació de càrrecs, la publicació de les retribucions, la limitació de mandats, el cobrament de dietes i com actuar davant d'una imputació. En aquest sentit concreta, que la persona haurà de renunciar al seu càrrec quan hi hagi una citació de judici oral. Amb aquesta iniciativa, el Consell Comarcal vol deixar enrere una etapa en la que s'ha posat en dubte el seu funcionament ètic i transparent. Amb el nou codi ètic vol regenerar-se i redemocratitzar-se. Aquesta comissió de transparència i aquest codi ètic, el que pretén doncs és deixar enrere qualsevol sospita de funcionament poc ètic i poc transparent d'aquesta administració. El Consell Comarcal del Vallès Occidental és una de les primeres administracions que es doten d'un codi ètic i de bon govern. Els seus responsables defensen que és una eina valenta, agosarada i potent per oferir mecanismes eficaços, democràtics i transparents en la gestió dels recursos públics. És un bon instrument pel Consell Comarcal, però que esperem que no només sigui del Consell Comarcal, sinó que també se'l facin seus, o se'l puguin apropiar, o puguin agafar com a exemple, com a referent, com a proposta per tal de poder treballar als diferents municipis de la comarca. Una comissió ètica formada per tres experts independents i externs a l'ENS comarcal vetllarà pel seu compliment. Aquest grup de treball també assessorarà el Consell en matèria de transparència i accés a la informació pública. El posicionament majoritari del ple municipal per una gestió pública i directa de l'aigua ha estat el principal tema de debat del Consell Editorial de l'Aigua, reunit aquest dimarts. Aquest Consell és l'òrgan que ha d'impulsar la campanya de divulgació i participació ciutadana sobre el procés de l'aigua la propera tardor. Els darrers posicionaments polítics, segons ha dit la comissionada Itziar González, refermen encara més la voluntat de neutralitat i pluralitat del procés un procés que González prefereix qualificat de cooperació, més que un pas de participació, ja que es construeix des de l'Ajuntament, però també des de les entitats i actors particulars. En aquest sentit, la comissionada ha dit que s'ha aconseguit integrar en l'agenda d'activitats i debats també a mina d'aigües de Terrassa garantint la presència de totes les opinions. Un dels primers objectius del Consell Editorial serà donar a conèixer el procés a la ciutadania, que en aquests moments és força baix si ens atenem a una enquesta elaborada per l'Institut Santa Eulàlia, on més de la meitat dels encastats no sabia que la concessió expirà aquest any. Per això s'ha dissenyat una pàgina web que entrarà en funcionament al setembre i també es vol aprofitar les bustiades que es faran en el marc del Pla d'Acció Municipal. També està previst utilitzar els mitjans de comunicació locals com a canals de difusió del procés. Tècnics municipals instal·len una xarxa als elements escultòrics de la façana del teatre principal. Els treballs tenen lloc aquest dimecres i dijous i per aquest motiu el trànsit està tallat al carrer Teatre entre la Rasa i Sant Josep. Les restriccions, que també afecten el carrer Joaquim de Paz, tenen lloc des de dos quarts de vuit del matí i fins a les set de la tarda. En aquest punt es permet l'accés als aparcaments. L'objectiu d'aquesta actuació és garantir la seguretat de l'equipament i també de la ciutadania, després que el passat 18 de juny una calamarsada causés desperfectes a la façana del teatre principal, fent caure una part del conjunt escultòric de la part central. El següent pas serà reparar els danys causats en una de les escultures situades sobre l'entrada principal. Fins a finals de setembre no hi ha prevista cap activitat al principal, de manera que els treballs de reparació que s'hagin de realitzar durant els propers mesos no tindran cap afectació sobre l'ús de l'equipament. D'altra banda, un altre dels punts on es limita el trànsit aquests dies a Terrassa és el carrer Bertrina. Un tram d'aquesta via estarà tallat durant 10 dies per obres a la xarxa d'abastament d'aigua. En aquest cas, l'afectació és els matins, des de les 9 i fins a les 3 de la tarda. La zona afectada és la compresa entre el carrer Llibertat i la carretera de Mata de Pere. Els operaris treballen des d'aquest dilluns en la reparació de l'esboran que es va formar dissabte a l'Avinguda de Béjar. L'Ajuntament ha adjudicat les obres per via d'urgència. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha signat un decret per a la tramitació urgent de la contractació de les obres, un procediment que s'aplica en casos d'actuacions imprevistes i que suposen un risc potencial per a la ciutadania, en aquest cas, sobretot pel trànsit. El decret permet escurçar els tràmits i iniciar immediatament les obres. Els treballs s'han encarregat a dues empreses. Actividades de la construcció de Terrassa SL va obrir aquest dilluns al forat per comprovar l'abast del moviment de terres i s'encarregarà de reomplir-lo, mentre que Hidrotec Sanejament SL s'ha encarregat de la inspecció dels col·lectors més propers per tal de detectar possibles fuites que hagin pogut generar aquest esborang, encara que s'ha comprovat que els col·lectors estan en bon estat. L'Ajuntament va dur a terme una primera actuació el mateix dissabte, tallant de manera preventiva els dos carrils en sentit oest de l'Avinguda Béjar i un més del sentit est. Les primeres inspeccions van revelar que a sota del paviment hi havia un enfonsament d'uns 10 metres de llarg per 5 d'ample i 3 de profunditat. Aquest dimecres han de començar les tasques de cobriment de l'enfonsament, que poden durar al voltant de 10 dies aproximadament. Després de reomplir el forat amb diferents capes de materials per garantir la fermesa del terra, es tornarà a pavimentar i asfaltar aquest punt de l'avinguda. D'altra banda, els serveis municipals estan treballant també a un petit forat aparegut dilluns a la calçada del carrer d'Arquímedes, a l'alçada de la Cruïlla amb el carrer de Volta. En aquest cas, es tracta d'una incidència provocada per una avaria en un col·lector. De moment, l'obertura s'ha cobert amb planxes de manera que garanteixi la seguretat al trànsit. Mentrestant, s'estan fent les gestions administratives per poder reparar el forat de manera definitiva tan aviat com sigui possible. La cruïlla del carrer Cervantes, amb Mare de Déu dels Àngels, és més segura des d'aquest dimarts. I és que s'ha fet una actuació orientada a pacificar el trànsit d'aquesta via. La intersecció estava correctament senyalitzada, però s'havien produït alguns accidents de caràcter lleu i per aquest motiu s'han introduït elements que forcin a respectar la senyalització. L'actuació ha consistit fonamentalment en el canvi de banda d'estacionament al carrer de Cervantes. D'una banda, el tram d'aquesta via d'accés a la Cruïlla s'ha reduït la calçada, mitjançant una actuació de pintura i la col·locació d'una línia de fitons captafars que ajuden a visualitzar-ne el traçat. D'altra banda, el tram de sortida de l'encreuament d'aquest mateix carrer s'ha canviat la banda d'aparcament de la dreta a l'esquerra. Aquestes dues intervencions obliguen els vehicles a moderar la velocitat, que en tot cas ja està limitada a 30 km hora abans d'arribar a la intersecció. Amb aquestes accions es pretén donar resposta a la petició que havien fet diversos veïns i veïnes de la zona de reforçar la senyalització per evitar situacions de risc i advertir als conductors i les conductores de l'obligació de respectar els senyals de trànsit. Des de fa unes setmanes, la presència d'unes aranyes de mida considerable està causant una autèntica psicosi entre els veïns de Can Roca. El malson va començar el passat mes d'octubre quan una veïna del carrer de Pere Prat va trobar dins de casa seva una aranya de la mida d'una taràntula. Després de fer-li una foto, va exterminar aquell intrus d'aparença desagradable i tot va semblar quedar en un incident aïllat. Tanmateix, a principis d'aquest juliol, altres veïns van detectar més casos d'aquests molestos aràcnids, tot i que en aquesta ocasió eren d'una dimensió una mica més reduïda. El fet és que estan aquí, ens entren, surten a les nits perquè busquen la frescor i ara doncs, ens entren, ens passen a les zones comunitàries nostres, ens passen dintre les cases... Es tracta de l'espècie ogna radiata, coneguda per la seva forma de caçar com a aranya llop. També se l'anomena falsa taràntula o taràntula europea i l'hàbitat on més prolifera sol ser als Alps i l'Europa Meridional, tot i que tampoc és estrany trobar-ne a la península Ibèrica. Clar, l'aranya la, no té massa bona pinta, té més pinta de taràntula que no d'aranya. I li vaig comentar a una cosina meva que és biòloga i ella em va confirmar que realment no era una aranyeta normal. Doncs, a partir d'aquí vam moure el tema, vaig enviar un mail al Departament de Benestar i Salut d'aquí de Terrassa i a partir d'aquí es va començar a bellugar tot. Els veïns afectats van iniciar una recollida de firmes com a mesura de pressió per buscar la reacció de l'ajuntament i van difondre imatges i vídeos per les xarxes socials. Aquest dimarts, l'alcalde Jordi Ballar publicava a través de Facebook un missatge de calma garantint que aquestes aranyes no són perilloses. No obstant això, la resposta no va acabar de tranquil·litzar la comunitat afectada. L'excusa és que és d'un propietari i que el propietari ha d'actuar, però jo trobo que, bueno, que l'Ajuntament és el que hauria d'actuar, no? no són responsables subsidiaris del benestar dels seus ciutadans. I aquí realment estem bastant nerviosos i bastant esbarats pel que pugui passar i després que estan eh, compartint el nostre espai, o sigui, entre les nostres cases i ja m'agradaria a mi que, bueno, que la gent que, que ho veu tan pla i tan llis, que, bueno, que convisqui amb elles, a veure què li sembla el fet de tenir aquesta angoixa de que, bueno, que, que et pugui sortir, que li pugui pecar els teus fills o simplement que te la puguis trobar. També aquest dimarts a la tarda l'Ajuntament ha comunicat que ja ha actuat per tal de condicionar el solar d'on presumptament surten els insectes. S'ha desbrossat i netejat la part de dins, quedant només pendent la zona perimetral. L'empresa responsable d'aquests treballs també ha realitzat un tractament i ara cal esperar uns dies perquè faci efecte. Properament, l'Ajuntament hi enviarà un tècnic perquè inspeccioni de forma oportuna la zona afectada. Entre els veïns, però, es manté l'estat de nervis i angoixa preocupats davant la possibilitat que les aranyes llops s'hagin pogut propagar a altres zones, com jardins particulars o parcs infantils del barri. Els refugiats de la guerra de Síria arriben amb comptagudes a Espanya. Les polítiques que en permeten l'entrada són de competència exclusiva del govern central i de Brussel·les. Terrassa ja ha engegat diversos mecanismes per acollir refugiats des del passat setembre, però un acord municipal amb Creu Roja, el Col·legi d'Advocats i l'ACNUR, declarava Terrassa ciutat-refugi. Fa dos mesos naixia la taula de treball sobre les persones refugiades. De fet, l'Ajuntament té prevista, pel tamany i possibilitats de la ciutat, l'acollida d'unes 20 persones, però la lentitud d'entrada de refugiats encara no ho ha fet possible. La falta de competències municipals en aquesta matèria porta la situació a un punt mort. Si vols fer-t'ho pel teu compte, li fas un mal favor, uh -huh. perquè després ni té la motxilla d'ajudes ni té la condició de refugiat, llavors serà un immigrant que... Que, que pot tenir problemes, perquè, a més, generalment són persones doncs, que, que venen de situacions mm, tràgiques mm -hmm. i, i, llavors, la, la integració en el país doncs, ha de ser una, una, una acció integral, a tots els sentits. De moment, l'Ajuntament només pot destinar part del pressupost de solidaritat a les ONGs que treballen als camps de refugiats, que aquest any és de 51.000 euros. La gent... Mm, clar, estem tots una mica doncs, entre enfadats i, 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 impotència, no? De... I llavors, doncs, no sé, potser es mirarà de fer alguna acció des de la taula de refugiats si ens podem ajuntar, que si ens unim tots, poder fer una acció més reivindicativa, més de no. més crítica cap a la Unió Europea a, als estats europeus perquè estan... no, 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 no tenim ni idea de, de quan decidiran que, que puguin entrar els refugiats. Aquest dimarts han arribat a Madrid 155 refugiats sirians que seran distribuïts als centres d'acollida de diverses províncies. Set d'ells aniran a Barcelona. Amb aquests nouvinguts, Espanya ja han acollit 470 des de l'inici del conflicte. El govern es va comprometre a rebre'n 18.000. El nom monoplaça elèctric EcoRZ ha estat el cotxe més eficient de la Fórmula Student UK 2016 al circuit de Silverstone al Regne Unit. El vehicle ha estat construït i dissenyat pels estudiants de l'equip UPC Eco Racing de l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa de la UPC. Aquesta competició plega els millors equips universitaris de tot el món on estudiants d'enginyeria de més de 26 països i més de 140 equips han competit en un dels esdeveniments més internacionals i multitudinaris de la Fórmula Student. El jurat ha proclamat el monoplaça Eco RZ com el cotxe elèctric més eficient de la competició. El treball d'aquests estudiants s'ha vist recompensat també amb una tercera posició, assolida a la categoria de cotxes elèctrics i amb un meritori 11è lloc en la classificació general d'entre 140 equips d'universitats de tot el món i és que els estudiants que han construït l'EcoRZ aquest any han realitzat una sèrie d'innovacions importants, com per exemple l'optimització del paquet de bateries. Aquesta redistribució no ha compromès en cap moment l'espai i el bon funcionament de la unitat de potència, ja que en menys espai s'han millorat les prestacions. El projecte s'emmarca en el projecte Inspire 3 impulsat per l'ESEIAT i basat en el concepte Learning by Making, el qual promou que els estudiants d'aquesta escola generin projectes reals d'enginyeria que afrontin un repte tecnològic. Són molts els joves badalonins els que aprofiten aquests dies de descans a les aules per provar sort i examinar-se del carnet de conduir. Ho fan, però, en l'última convocatòria abans que Trànsit tanqui les seves portes fins al proper mes de setembre. Davant aquesta situació, les autoscoles continuen reclamant més dies d'examen i més alumnes per convocatòria. I és que durant aquests darrers mesos, desenes d'alumnes volen presentar-se a exàmens abans que l'activitat s'aturi. Això, però, no és fàcil, ja que Trànsit decideix en últim moment quants alumnes podran ser examinats. D'aquesta manera, alguns d'ells no podran fer-ho aquesta setmana, tot i estar registrats per la prova, i ja hauran d'esperar el mes de setembre. Aquí hi ha un daltabaix fort per les autoescoles com jo, que en aquest moment examinem tan llarg del, del, del mes d'agost, 11 dies abans. llavors, com que no, a l'agost no, no, no es fa res, doncs llavors vol dir que és el setembre, i a, a partir de la primera quinzena. Però això, amb la jefatura de tràfic, no els interessa res ja t'espavilaràs com menges i com ho soluciones i tot. Això, això, passa cada any. Normalment, a vegades tenim més sort i en del dia 20 es toca el 25. Ja són menys dies que perds. No obstant això, alguns dels alumnes que aquests dies s'examinen ho fan amb nervis per por suspendre. La badalonina Mar Alonso recomana als seus companys que mantinguin la calma i es concentrin únicament en conduir. No recomano posar-se nerviós, això per començar. Sé que és molt fàcil dir-ho, eh? però a vegades la gent es pensa que és més del que és realment. Perquè arribes allà i dius, ai, què em diran, ai, com serà l'examinador i tal, i al final no és res. Simplement et dona quatre indicacions i el que s'ha de fer és anar tranquil, no confiar-se massa, perquè a vegades et confies molt, que jo què sé, si saps estacionar molt bé, dius, va, això em surt perfecte, i a l'hora de fer-ho igual falles. Llavors no s'ha d'anar nerviós, no nerviós, però tampoc has d'anar confiat. Per cert que la Guàrdia Civil investiga dos veïns de Badalona per utilitzar aparells electrònics amb l'objectiu de facilitar les respostes a la prova teòrica del carnet de conduir a persones que contractaven els seus serveis a través d'internet, els que cobraven 2.000 euros per examen aprovat. Els terrenys on actualment s'ubica de forma provisional l'Institut de Can Roca quedaran alliberats el 30 de juny del 2018. Aquest és el principal compromís que han aconseguit els veïns del Pla de Bonaire de l'alcalde Jordi Ballart en una reunió mantinguda aquest dimarts. Això ha de suposar que els alumnes del centre podran estrenar per fi el nou equipament al setembre del 2018. El veïnat demana ara a l'administració local que pressioni la Generalitat perquè compleixi els terminis. De fet, Ballart els ha garantit que se celebrarà una reunió de totes les parts implicades amb la Conselleria per parlar d'aquest tema. També hi ha novetats pel que fa a l'ocupació d'una part del carrer Vilafranca perquè sigui el pati del centre i així poder instal·lar més mòduls que donin cabuda als alumnes de batxillerat. Els veïns que sempre s'hi han oposat destaquen ara que la superfície serà molt menor de la prevista inicialment i que en lloc de perdre's 40 places d'aparcament, la xifra quedaria reduïda a una desena. A més, es farà un procés participatiu per decidir l'ús dels terrenys alliberats quan l'Institut s'instal·li en la seva ubicació definitiva. Mentre no es produeixi el trasllat, els veïns reclamen poder utilitzar el pati del centre actual en hores no lectives. D'altra banda, en la trobada, membres de l'associació han presentat a l'alcalde els actes de commemoració del 40è aniversari de l'entitat, el gruix dels quals es portarà a terme durant la propera tardor. El Línia 22 Hockey Club comença l'1 d'agost una nova etapa com a entitat pròpia de forma independent del Club Natació Terrassa. Les dues entitats van signar un conveni de col·laboració l'any 2006 que tenia una durada prevista de 3 anys, però que s'ha anat prorrogant fins ara. I és que aquest acord ha estat vigent tàcidament fins al 31 de juliol del 2016. El Línia 22 engega aquesta nova fase amb la voluntat de tirar endavant un projecte de promoció i pràctica de l'hoquei a la ciutat, com havia fet fins ara, però desvinculant-se del natació. Després de 10 anys de col·laboració, les dues entitats esportives han revisat el conveni tenint en compte l'evolució d'en dues parts en aquest període, així com la situació del seu entorn social i econòmic. Després de diferents reunions de treball entre les dues entitats, s'ha arribat a l'acord que a partir del mes vinent finalitza el conveni establert l'any 2006. Des del Club de Natació Terrassa s'afirma que aquesta aposta afavorirà el ple desenvolupament del Línia 22 com a entitat específica de la pràctica de l'hoquei. El Natació ofereix, si fos necessari, el seu suport en temes logístics i en tot allò que pugui sorgir durant aquesta primera fase. Les dues parts asseguren que seguiran col·laborant per afavorir una bona relació de convivència esportiva veïnal i de ciutat. El Club Natació Terrassa ha aconseguit 11 medalles en el trofeu Ciutat de Mataró, última prova del circuit català de natació. Els nadadors terrassencs s'han penjat 4 ors, 3 plates i 4 bronzes. A més de les medalles, el club va assolir 11 places de finalista. Destaca la brillant actuació de Víctor Goicochea i Esneida Rey, que han pujat 3 vegades al podi amb dues victòries cadascun. Carla Campo també ha repetit presència al podi amb una plata i un bronze. Les instal·lacions del Club Natació Mataró també han acollit el Campionat de Catalunya Júnior d'estiu, on el Club Natació Terrassa ha assolit 13 medalles. El restaurant La Venta, amb la seva perla del mar i la terra, s'ha endut el premi a la millor proposta culinària de l'última edició del de Tapa en Tapa. En un acte celebrat aquest dimarts a la plaça d'Idó, el president del Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, Lluís Ristol, i el regidor de Cultura, Jordi Flores, han entregat els premis a les millors creacions. L'èxit d'aquesta iniciativa, ja consolidada en el calendari gastronòmic de la ciutat, es reflecteix en dues xifres de rècord. La primera, ja coneguda, és que l'edició d'enguany ha comptat amb la participació de més establiments que mai, amb un total de 71. Però la dada més significativa és la del conjunt de tapes venudes. Concretament han estat 101.324 les tapes que s'han consumit durant les quatre setmanes de degustació, fet que significa un augment de prop d'11.000 unitats respecte a l'any passat. Què volem més, no? O sigui, l'any passat ens pensàvem que ja seria difícil superar-ho, aquest any ho hem superat, i no per una, sinó per 11.000 tapes, que són moltes tapes, eh? i això també ens dona una, una nota global de lo que és aquesta ruta, no? i llavors també tenim que valorar molt que si mirem les tapes del primer any a les tapes que s'estan fent a dia d'avui, doncs la la qualitat i la i i la i el valor de la tapa ha pujat molt. És una recompensa i i ànimo, nos da molt ánimo per continuar fent aquest treball, perquè com he dit abans, tots els que han participat en en la ruta aquesta de les tapes no és rentable. ...y entonces pues bueno, yo le quería dar las gracias... ...a todos los que participen y que se animen... ...porque somos muchos más... ...que se animen todos porque le demos un nombre... ...que tenía ya bien ganado, eh, Tarrasa ...y sobre todo Cananglada con las tapas". Després del restaurant La Venta de Cananglada... ...en segon lloc ha quedat el Bar Galàxia... ...la tercera plaça ha estat pel restaurant Súbit... ...guanyador de l'edició de fa dos anys... ...d'altra banda l'organització ha concedit un accésit... ...a dos altres establiments... ...el Colmado 1917 i el Tívoli. Curiosament, 3 dels 5 finalistes participaven en el certamen per primera vegada. En aquesta edició s'han recollit 523 butlletes de valoracions i hi ha hagut 11 usuaris que han recorregut els 71 establiments participants. Durant tot l'estiu, el Maram, el centre d'interpretació del peix de la confraria de pescadors de l'escala, proposa activitats per donar a conèixer tot el relacionat amb el món de la pesca. Es fan visites guiades a la subhasta del peix i a la sortida de les taranyines, tallers de cuina i de pesca, conferències, activitats adreçades a tots els públics. Ani especialment pensades pels més petits, tot i que els grans també s'hi afegeixen, com és el cas de fer pots de les tradicionals anchoves de l'escala. Interessant i al mateix temps em sembla que necessari, no?, divulgar una tradició bimilenària aquí a l'escala i que no perdem les tradicions, perquè si perdem la tradició eh, perdrem les identitats. I el que ens interessa, sobretot en el món actual, doncs, és conservar eh, les particularitats del nostre poble, conservar eh, la indústria anchovera i que la gent se li interessi per un producte a eh, que té història i a més a més té molta qualitat. Els pares veuen bé que els seus fills coneguin aquest tipus de procés i els joves, una vegada passat el fàstic inicial de tallar el cap a l'anxova, acaben passant una bona estona. A mi m'ha agradat molt quan li traiem el cap a, a l'anxova i m'han dit que primer es diu, saito, ai, sí, es diu saito i després quan ja està confitat es diu anxova. Això no ho sabia i bueno, m'he quedat molt impressionat quan passava que m'han dit que al cap de vuit mesos ja ens ho podíem menjar. Una vegada acabat el procés es fa la foto de grup amb el pot que cadascú s'emporta cap a casa. Es podran menjar les anxoves quan estiguin confitades, aproximadament a principis de l'any vinent. passada 25 de juliol, el cant dels ocells ha tornat a sonar a la serra de Pàndols, un dels escenaris clau de la batalla de l'Ebre en el marc de la Guerra Civil Espanyola. Avui es complien 78 anys del pas de les tropes republicanes pel riu. Per això, 10 soldats de la lleva del Víbero que hi van participar han acudit a la cota 705 del Pinell de Brai, on han estat homenatjats ells i els companys que hi van perdre la vida. L'homenatge ha servit per deixar constància que, malgrat el pas dels anys, per a molts, la ferida de la guerra continua oberta. I això no, no es pot perdonar el que en té la culpa. El que es va aixecar amb armes, que va començar-ho, jo no el puc perdonar. En l'acte d'homenatge hi ha participat Raül Romeva, conseller d'Afers i Relacions Institucionals i Exteriors i Transparència de la Generalitat de Catalunya, que s'ha mostrat disposat a fer el possible per intentar superar les conseqüències del conflicte. Per això ha anunciat la posada en marxa d'un estudi de geolocalització i documentació amb alta tecnologia que ha de permetre localitzar totes les fosses de les Terres de l'Ebre. Aquest és una cosa que feia molt de temps que s'havia d'haver fet, que malauradament eh, no s'ha pogut fer fins ara o no s'ha fet fins ara i que nosaltres volem corregir. I és la, per mi una de les coses més importants, eh, no només en el cas de les Terres de l'Ebre, també en el cas del Pirineu, que podem fer en els, propers, en els propers, properes eh, setmanes. És una tecnologia molt moderna, és la més moderna a la qual nosaltres disposem. Estem parlant de geolocalització eh, i, per tant, tenim en aquests moments unes capacitats que tècnicament potser abans no es tenien, però que ara les tenim i, per tant, eh, ja no hi ha excusa per no fer-ho. Volem de volem fer aquest estudi geològic. Volem, per primera vegada, determinar quantes persones poden haver-hi encara en aquests moments en totes les Terres de l'Ebre, sota, doncs, eh, to, doncs, sota qualsevol dels espais del territori. Tot això, per tant, és la l'assignatura pendent més important que tenim, no a Catalunya, no, a tot el territori, diguéssim, de la península, perquè aquesta, aquest treball no s'ha fet en lloc. El govern ha encarregat l'estudi a la Universitat Rovira i Virgili, que el durà a terme el segon semestre del 2016. Els resultats del treball permetran calibrar l'envergadura del projecte, el calendari d'obertura de fosses i el pressupost que s'hi haurà de destinar. L'acte commemoratiu ha culminat amb una ofrena de flors i una missa dedicada a les víctimes de la guerra.